potencialment haurien tingut més assassinats. Un grup d'alumnes i professors dels instituts Lluís de Peguera i Pius Faniquer de Manresa i també de l'Institut Gerabert d'Aurillac de Sant Fruitós de Bages han participat aquest dissabte en l'acte del 72è aniversari de l'alliberament de Mauthausen-Gusen. També hi va participar l'alcalde de Navàs, Jaume Casals, que forma part de la delegació de l'associació amical Mauthausen. Es tracta d'un viatge que forma part d'un projecte on es treballen activitats relacionades amb els exilis dels refugiats de l'Holocaust. Un acte en el qual també hi era present el conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, Raül Romeva. Davant centenars de persones i entitats d'arreu d'Europa, incloent-hi el president federal d'Àustria, Alexander Van der Bellen, Romeva va subratllar que Catalunya vol ajudar a construir una Europa millor. El conseller considera necessari que les generacions que no van ser testimonis de l'horror que es va viure en camps de concentració, com el de Mauthausen-Gusen, reaccionin immediatament davant la més mínima insinuació que aquestes ideologies tornin a sorgir. Quan parlem del nazisme, no podem també oblidar a Catalunya el vincle que això va tenir amb una altra guerra, el conjunt de l'Estat. La Guerra Civil. I per això, com molt bé s'ha esmentat, hem de tenir un record molt present per totes les víctimes que d'una manera o altra les van sofrir. El conseller Romeva, juntament amb el president de l'amical de Mauthausen, membres de l'Associació Catalana d'Amics d'Israel, Triangle Blau, Esquerra Republicana i Estat Català, van participar en l'ofrena floral a les víctimes republicanes al pati del crematori, on hi ha una placa commemorativa. Familiars i amics dels deportats també els van voler retre homenatge, així com alumnes i professors de 5 instituts de diferents municipis de Catalunya i el País Valencià.